I per començar, com diria el Jordi González, cuando son las 8 de la noche... Silencio, silencio, que no he dicho que rían, que aplaudan, silencio. Cuando son las 8 y 15 minutos de la noche, empezaremos con las mencions d'honor. Que xulo, ¿no? Y para hacerlo, contamos con la presencia en el escenario, por favor, de Carles Solà, si és tan amable, senyor Carles, un fort aplaudiment per ell, membre del jurat. Comencem, doncs, amb aquestes mencions d'honor i la primera és per, en el seu 20 aniversari, per haver-se convertit en referència informativa del territori catalanoparlant, menció d'honor per l'Agència Catalana de Notícies. Endavant, Lluís Canut, qui recollirà el premi? Efectivament, senyores i senyors, recolliran el premi el Marc Colomer, director de l'Agència Catalana de Notícies, i també Anna Noguer i Albert Segura, sots directors. Aquí els tenim, els tres. Fort l'aplaudiment, efectivament. Ara és el moment de fer l'entrega del guardó, la fotografia de família. I tot seguit... Molt bé, doncs, Marc, quan vulguis. Hombre, per favor. Bé, doncs, bona tarda a tothom. A mi m'han dit que sigui breu. M'ho he escrit una mica perquè els que em coneixeu sabeu que això en el meu cas és complicat. Tinc tendència a allargar-me. No, està bastant bé. No, m'ha fet il·lusió també la cita tant Pep com en Jordi Margarit, que heu citat d'entrada Ràdio Arenys, que com totes les emissores locals han esdevingut autèntiques escoles de periodisme per molts de nosaltres, per molts dels professionals que som aquí, i per tant, doncs, m'ha fet gràcia, m'he sentit molt més a casa. Només un parell de coses, segurament que són molt òbvies. La primera, per dir gràcies al jurat dels Premis Radio Associació per haver considerat que en el seu 20è aniversari l'Agència Nacional de Notícies de Catalunya mereix un reconeixement com el que ens atorgueu aquest vespre. Després també per dir que entenem que aquest és un reconeixement no pas només a l'actual equip que conformem l'Agència Catalana de Notícies, sinó a tots i cadascun dels professionals que al llarg d'aquestes 2 dècades hi han cregut amb entusiasme, malgrat que no sempre ha estat un camí fàcil. I, de fet, l'actual etapa n'és un bon exemple, en què hem d'organitzar rodes de premsa amb candidats als drets polítics intactes a la presó o sovint patint atacs a drets fonamentals com ho són la mateixa llibertat d'expressió. I una última cosa, per dir també que aquest reconeixement ens enorgulleix especialment perquè en tant que agència multimèdia treballem amb molta convicció per ser un suport fonamental per a la ràdio feta i pensada en català, que ens fa feliços que cada cop sumi més oients. Això és una realitat que anem constatant periòdicament. És la voluntat de servei i la contribució a la normalització de la llengua, a la vertebració territorial del país, a l'articulació de l'espai català de comunicació, amb independència, amb ambició periodística, amb voluntat de projecció exterior, amb pluralitat i el compromís amb la democràcia, el que ha donat sentit i ha guiat aquests 20 anys de trajectòria de l'ACN. I són aquests també els fonaments damunt dels quals volem seguir construint una autèntica estructura estratègica de país com ho és l'Agència Catalana de Notícies. Moltíssimes gràcies a tots, felicitats també a la resta de guardonats i visca la ràdio lliure i en català. Doncs seguim
Per la seva trajectòria professional i la direcció en l'emissió durant 37 anys del programa La Claqueta, ara a Ràdio Marca, menció d'honor al periodista Pepe Nieves Lavid. Escucha La Claqueta los domingos de 7 a 9 de la mañana. También estará disponible en el podcast de radiomarcabarcelona.com. Además, los sábados de 9 a 11 de la mañana vía streaming podéis escuchar la grabación de las 2 horas si os conectáis a radiomarcabarcelona.com/La Claqueta. La Claqueta, con Pepe Nieves en Radio Marca. Recull el premi Pepe Nieves, director del programa La Claqueta. Déu-n'hi-do. Gràcies primer a Ràdio Associació de Catalunya per pensar en aquest humil periodista que fa 37 anys va començar un programa dedicat al cinema perquè des de molt petit escoltava la ràdio, li agradava el cinema i d'alguna manera o altra volia fusionar aquests dos mons. Són quasi 40 anys en què vaig començar a fer el primer programa amb una emissora que en aquell moment era alegal, podríem dir, no sé si il·legal, que era Ràdio Obrera, a la seu de Comissions Obreres, un programa també dedicat al món del cinema. Després va arribar Ràdio Gramenet, Ràdio Hospitalet, les emissores municipals sempre sent una escola de ràdio meravellosa, i vaig arribar a Cadena Catalana on el 82 va començar aquest programa que és el que d'alguna manera ha estat la meva vida durant aquests 37 anys de ràdio. Moltíssima gent ha passat, companys de professió en els quals he treballat i, a més, hi he après moltíssim. Per aquí n'hi ha alguns d'aquella època, com el Fernando Collado i l'Albert Maya, que en aquell moment, a més, van fer de presentadors del programa, fins que jo vaig arribar a Miramar i em vaig fer càrrec de la presentació, a part de la direcció de La Claqueta, i després, evidentment, a l'equip que al llarg d'aquests anys m'ha acompanyat. Molts d'ells estan aquí avui i molts d'ells porten més de 30 anys amb mi. El Ramon Esteban, per exemple, l'Edmond Ors, la Margarita, el Josep Parera, que ha vingut expressament quasi des de Los Ángeles per poder estar aquí aquesta tarda, el Xavi Marín, el César, el Miguel Fernando Ruiz de Villalobos, que era com una mena d'imatge per mi, perquè quan jo sentia de petit el dia de domingo jo deia, jo algun dia vull fer un programa com aquest, que uneixi la ràdio i el cinema i que em permeti disfrutar dels dos mitjans que més m'agraden. I actualment, evidentment, després de 32 anys, el grup de Ràdio Salut, el grup que en seu moment José María Vallvé va crear, i amb la família Vallvé, Déu-n'hi-do, tinc que agrair-los la confiança que sempre han tingut amb un servidor i que m'han permès seguir, i no sé fins a quan m'ho permetran, fent aquest programa de cinema. Per acabar, tot això no hagués estat possible, evidentment, sense la meva família, i amb ells els vull dedicar aquest premi, a la meva dona, la Rosa, als meus fills, al Pau i la Berta, al gendre i a la nora, i sobretot a la meva mare, que avui està aquí i soc un home molt feliç en aquests moments. I sobretot, i en representació de tots, a la Lara, que és la darrera que ha arribat a la família i que té 7 mesos escassament, i que ella sigui la representació. Acabo amb una frase que em va gravar ja farà un temps el Javier Curruchaga per fer una promoció de La Claqueta. Deia alguna cosa així com el mayor espectáculo de la radio es el cine en la radio. Días de radio, Radio Days, qué gran matrimoni forman. Això ho faria millor. Buen voyage. Ho faria millor el Pep. Lo dije exactamente igual. Gràcies a tots. Viva la ràdio, viva el cine. Viva la ràdio i viva el cine. Felicitats. Gràcies. Per reivindicar l'ús de la llengua pròpia en un vídeo esplèndid titulat Estima-la, que es va convertir en viral,
Menció d'honor per les estudiants de Comunicació Audiovisual Paula Mestre Rodrigo i Marta Pla Botella. Recordo a mon pare tractant d'ensenyar-me que mudar-se era posar-se roba de diumenge. La conversa en què els meus iaios van decidir com dirigir-se a mi i conèixer que la poesia més bonica es troba escrita als versos de Vicent Andrés Estellés. La meva llengua és la llengua de tots aquells que vulguen cuidar-la, estimar-la. Recullen el premi Paula Mestre i Marta Pla. En primer lloc, volem agrair a l'organització dels premis per valorar el nostre treball en aquest vídeo i també als participants que van ser davant i darrere de la càmera. Sense ells, res d'això hauria sigut possible. I finalment, donar les gràcies a tots els que heu perdut un minut del vostre temps en veure el vídeo i compartir-ho, i des d'ací demanar que es mantinga viva la llengua i que l'estimem sempre. Gràcies. Molt bé. I continuem amb la següent i darrera menció. Joan Pere, em pots dir qui és la següent? Ai, ara no m'ho esperava, i això. Ara m'has agafat amb el ventre. Aviam. La següent menció d'honor... Oh, aquestes noies s'han agafat el peu de la lletra, això. Per haver contribuït a la posada en marxa d'una nova cadena en català, retornant els Premis Ondes a la ciutat que els hi dona sentit. Menció d'honor per al director de la SER Catalunya, Jaume Serra Seguer. Recull el premi Jaume Serra Seguer, director de la SER. Moltes gràcies, seré breu, Quim. Molt bé. Només uns agraïments molt ràpids. Vinga, endavant. Gràcies al jurat dels premis i al Consell Rector de Ràdio Associació per haver pensat en nosaltres per aquest Premi d'Honor. Enhorabona a tots els altres premiats d'aquest vespre. Gràcies a l'alta direcció de la SER per la seva ferma aposta per la ràdio en català. Gràcies a tots els equips de la SER a Catalunya, a Barcelona, de Girona a Tortosa, de Lleida a Ripoll, de Manresa a Vilafranca, de Reus a Vic, d'Olot a Tarragona, de Puigcerdà a Palamós i de Figueres a Móra d'Ebre, passant, com he dit, per Barcelona. Gràcies a totes les persones amb les que tinc la sort de compartir aquest projecte professional, de la més veterana de la casa, la Rosa Badia, fins a l'última incorporació de la setmana passada, la Judit Caselles. Gràcies a tots. Gràcies als meus amics Josep Maria Martí i Josep Maria Girona per tantes coses. I gràcies al Josep Cuní per la decisió de tornar a la casa on va començar la seva carrera professional, acceptant el repte de liderar el nostre prime time amb molta il·lusió i amb ganes de fer evolucionar la ràdio de nou. No cal que recordi aquí el compromís de Ràdio Barcelona i de la SER per la ràdio en català en els seus últims 95 anys. Ara l'hem renovat aquest compromís. El nostre és un projecte fet des del convenciment, però també des de la humilitat. Sabem que la ràdio es fa a foc lent i que fer-se un lloc en una oferta
tan ben feta, amb tant nivell com el de la ràdio catalana, no és un projecte per covards. I nosaltres som valents. Moltes gràcies. Gràcies.